ara estem elaborant quin serà el pla funcional d'aquest centre de recursos LGTB, quins serveis ha d'haver-hi, com ha de ser aquest local, com ha d'albergar també un espai d'entitats doncs, i de gestió de recursos des del municipal. La proposta és, en el moment en què un regidor o una regidora es negui a caçar una parella del mateix sexe, no podrà caçar a cap parella. El dret reconeix a totes les persones sense cap tipus de distinció i molt menys d'orientació sexual a tenir el dret a, a al matrimoni civil.